tinc una cosa al cap que no em trauré mai, és que un dia, quan feia tercer o quart de primària, no sé, era molt petita, la meva mare va anar a un enterrament. I, i la meva mare o sigui, és una figura troncada en el meu art, anava tota vestida com de colors. O sigui, recordo que portava un jersei Benetton de ratlles de 1000 colors. I jo li vaig dir, hòstia, mama, vas a un enterro com què fas tant de negre, no? I la meva mare em va dir que la vida és molt trista per a sobre enterrar la gent de negre. I, hòstia, a mi això us ho juro que feia tercera primària i em va quedar el cervell que flipes, no? Com, té tota la raó, que després jo vesteixo íntegrament de negre tot el rato, però això, quan dibuixo i quan dissenyo, ho penso molt, no? Com hem de ser valents amb el color, perquè és molt difícil treballar bé el color. Molt. És molt difícil. Però n'hem de saber, o sigui, hem de poder ser capaços de tindre un món ple de color.